Hola! Estàs gravant ja, no? A la nostra càmera, que no sé mai quan està gravant, quan prema el botó. M'ho has dit, però no, com que sempre dius coses... Comença l'entrevista. Doncs comencem l'entrevista. Estem a Barcelona, un bar que acostumem a venir, i avui estem al costat d'en Bruno, de Mamaduixa. Què tal, Bruno? Hola, com anem? La cosa és que aquest home jo el conec des del 2011, Des del 2011, que estaves amb un grup així de punk rock... Hòstia, sí, Enoid, no? Bons records punk rock, ahí una mica garajero i tot, no? Sí, sí, Blink, sí. Green Day, hi havia aquí, a més hi havia, no me'n recordo, tio. Però sí. I ho has deixat una mica, això, d'aquest estil musical, no? Perquè Mamaduixa no té massa a veure amb allò que amb el qual et vaig conèixer jo. Ojo, o sigui, sí que en la traia no hi és, però ojo que en les harmonies sí que ho trobes, jo crec. Sí, bueno, però no tant. Potser no tant. No tant. No és tan canalla ni tan gamberro, no? Deixa'm una temporada i t'ho juro que apareixo als escenaris a fer... pop-punk trallero. No, bueno, ho faré. Avui ha sortit al mercat, aquest dijous ha sortit rere teu. Hòstia! Sí, correcte, ha sortit. Sí, m'ha costat, he tirat una mica. Single, què vols que et digui darrere teu? Jo t'explico el que vulguis. Explica'ns aquesta cançó, què hi expliques, què has volgut transmetre per la gent, què hi trobaran? Mira, és una cançó que parla... Primer és una lletra que no és molt típica de Mamaduixa, realment va ser una lletra d'aquestes que surt com molt ràpid i diferent. I vindria a ser com una persona que està pillada d'algú, aquella altra persona no li correspon, vale? Típic moment, sí, la típica. I doncs, cita una sèrie de coses que fan pal del dia a dia que jo he viscut, i és com de lo enfadat que estic de que no em facin cas la persona amb la que vull estar, pues, jo sóc les coses que fan pal. Una mica inclús metafísic, eh? Sí, que això és personal, t'ha passat a tu, una persona que t'agrada i que no et fa cas. Per què no et fa cas si ets músic i a més estàs aïcat? Com és possible això? No, perquè és tot fatxada, no sé com es diu, façana, no? Després quan comencen la veritat diuen, això no val la pena, quan cau l'ideal ja s'acaba, sí. El d'estar pillat i que no em facin cas sí que m'ha passat, però m'ha passat molt més concretament tot el que vaig citant a la lletra, no? Coses com... el team building que fa pal de l'empresari, el suc de taronja sobre aquell diari, el festiu caient en diumenge, aquestes coses sí que sóc jo, sí. Vale, molt bé. Creus que els teus seguidors quedaran encantats amb aquesta cançó? Segueixes una mica la línia d'anteriors cançons que has presentat el 2022 i també 2023 o què? Jo crec que hi ha un petit canvi, però no sé fins a quin punt els meus oients ho notaran. És com que la guitarra jo l'havia com transformat amb l'Scotty també el productor i l'havíem com desgranat i estàvem samplejant i fent bogeries amb la guitarra i ara és com que ve de gust tornar a agafar la guitarra més bàsica en sentit d'acords planxats a terra i menys produïda i més, no sé, una mica més guitarrístic, més popero, per dir-ho d'alguna manera. I doncs jo crec que sigui un petit canvi, però almenys per mi és cap a bo perquè és cap a on vull anar, no? Però no sé què dirà la gent, la veritat. I després de rere teu, què trobarem? Què vindrà? Perquè quan el 2020 vas treure disc amb l'Scotty, però ara què? Fa 3 anys ja, vull dir, espavila una mica potser, no? No, sí, o sigui, música feta n'hi ha molta. Sí, la gestió de treure-la ja és una altra història. Sí, ara vindrà un EP de poquetes cançons, 4 o 5 cançonetes. No et cansessis tampoc. No. O sigui, hem de mantenir l'estatus. I després sí que cara ja a setembre, octubre, novembre, potser inclús més, sí que hi ha un àlbum amb cara i ulls sencer, 10 temes ben plantats allà, en plan pim-pim-pim. I ens pots pensar alguna cosa del so que trobarem d'aquest treball? Que dius que ja tens molta cançó feta, però encara no... Sí, la veritat és que és el que et deia abans. O sigui, crec que les cançons, per intentar definir-ho d'alguna manera, deixen tant la producció com samplejada i més esbojarrada, potser una miqueta més urban, entre cometes, i agafa una mica més el color format banda, saps? Com si tinguessis... Per això et deia allò d'abans, que potser sí que torno als 15 anys, no? Aquell format de patró de bateria recta, d'acords definits, d'estrofa tornada, pugem, saps? Vull dir, jo vaig cap allà. Almenys és la intenció, després vete de cop fot un derrape i és tot. Vull dir, sí. Hi ha moltes etiquetes, quan et defineixen a tu posa allò de bedroom pop. Per què bedroom pop? Et sents identificat amb aquesta etiqueta, aquest nou gènere musical que ha aparegut? M'agrada bastant el de bedroom pop perquè és com una excusa per justificar la música mal feta a la teva habitació, no? És en plan, clar, no la passo per un productor bo així, és bedroom. No, sí que em sento identificat, sobretot ara, per lo rústiques que són les cançons del bedroom pop, lo emocionals que són, lo sensibles que són, jo crec que sí que em pilla bastant ben trobat.
Però això de les etiquetes, al final, vull dir que cadascú fiqui l'etiqueta que vulgui posar-li a la meva música i si li agrada, guai, i si no, no sé, saps? Ara comentàvem fora de l'antena que estàs en un bon moment, sembla que arriba un bon... el projecte arriba a bon port, que aquesta nova cançó també està tenint molt hype i tal. Com ha estat la teva evolució des que et vaig conèixer el 2011 fins ara, fins a anar a parar en aquest moment? Com va ser el moment que vas dir formem aquest projecte i ara suposo que estàs content del resultat, no? Com et pots imaginar, en 10 anys he fotut molts de rapes, he passat per moltes bandes, o sigui, ha sigut com tot molt, molt, però sí que és que estic molt content que sembla ser que ara el projecte comença a agafar un camí, una forma, va cap amunt, cara lluny, s'està definint, m'agrada molt com s'està definint. És com que he trobat, finalment, una mica, crec, el sentit de Mama Duixa i el meu sentit com a músic, que realment ha costat, ha costat anys, passant per jazz, latin, flamenco, tralla, bandes sonores, i ara sembla ser que... Sí, és real, està agafant diguem, el color que jo vull agafar-li. El denominador comú, no?, de tot, potser. Bedroom Pop, ja ho sabeu, enrere teu. És el títol de la cançó que avui ha sortit. Escriu una cançó que serà Convida'm a un cafè, no? I doncs, també, aquí venim bastant, però hauràs de convidar tu, que ets músic, yeah. I que, a més, recordem que aquest home el podeu escoltar els divendres a ICAT, al costat de la Mariona Batalla. Correcte, i el Guillem Camós, sí. Allà estem... Típic, m'agrada molt la capçalera del programa, perquè és la frase aquesta de parlem de tot sense saber gaire de res, és una mica el que defineix Les Gates, i ens podeu escoltar ja cada divendres fent-ho, la veritat que sí. I què tal aquesta experiència radiofònica? Com l'estàs vivint cada setmana? Aviam, la veritat és que és divertida. El que passa que sí que és cert que entra aquest... No diré síndrome de l'impostor, però sí que entra aquest què faig jo i Cat dient coses. O sigui, realment la gent em vol escoltar a mi dient coses. Aquesta decisió... De moment sí. No? Sí, jo no prendré la decisió. Si a la gent li agrada i vol seguir escoltant, ja ho decidirà algú per mi. Ara, no tinc cap expectativa tampoc. Jo vaig allà, m'ho passo bé, intento dir coses que penso i m'agraden i, jo què sé, que hagi el que hagi de passar, no?, amb Les Gates. I si no, a primera fila m'han dit que em fan un... També aquí et fem espai. El teu company, en Rodri, també va estar amb nosaltres. Per tant, escolta, tu estàs benvingut també. I amb la Mariona, que estàs allà colze a colze treballant, hi haurà alguna col·laboració? Fareu alguna cosa, no? Perquè també amb el seu projecte també està... Està anant molt, molt i molt bé, no?, la projecte de la Mariona. Com per ara no m'han dit què puc dir, què no puc dir, jo et seré franc, hi ha una col·laboració feta. Feta està. Sí. Ara, si sortirà la llum i de quina manera, això no ho sé. I també fa temps et vam poder escoltar amb els Tiets, i ara ho estan també patant moltíssim els Tiets. No sé si has escoltat Epic Solete, què t'ha semblat? Sí, he escoltat l'àlbum. Aviam, està guai la pregunta dels Tiets perquè és una cosa que hi penso sovint. O sigui, jo considero que és... un projecte molt ben fet, molt ben parit, realment, o sigui, crec que estan on han d'estar, alhora que jo com a músic no és un estil ni un grup el que triarien escoltar en el meu dia a dia. Saps què vull dir? És com separar una mica com l'artístic que a mi mola i els Tiets com a tal, que és el que em reitero, o sigui, realment els dono molt valor a nivell projecte i crec que estan on es mereixen estar. Alhora que jo, sincerament, anar pel carrer, no triaria un dia escoltar de Tiets en plan com a música que jo escolto, no? Clar, perquè no està en el bedroom pop, és un altre estil, és una altra cosa, un altre estil, més reggaeton, potser, exacte. Més urbà, no? Exacte, quan vulguin fer algun bedroom pop, entonces ens pugem al carrer. Ja està, doncs sol des d'aquí, Oriol i Xavier, doncs el dia que vulgueu, veniu aquí darrere seu i fer una mica la cosa, no?, la bandanga. Concerts, et podrem veure alguna banda o que tens alguna cosa entre mans? Sí, em dius quan surt aquest vídeo i doncs miro què et puc respondre. Aquest vídeo surt avui, que és dijous, bueno, l'estem... Diguem la veritat, l'estem fent el dimarts, però sortirà el dijous, que és el dia que surt el single. Vale. Per tant, ho traurem el dijous a la tarda. Hola a la gent que ens està mirant, dijous a la tarda, però que realment és dimarts avui. Vale, doncs com és dijous a la tarda... És dimarts, no, avui? Sí. Com és dijous a la tarda, des d'ahir ja sap que estaré al festival a les Trenes Urban. Ah, molt bé. Sí, 13 de maig a l'antiga fàbrica d'Am. I després, si no, bueno, 1 d'abril a Vic, com una fira de cerveses artesanes, no recordo el lloc exacte. Ui, cervesa artesana, tothom anirà mamat, allà. Molt bon plan, com a el millor públic que et pots tirar la cara. I després, sí, s'estan parlant un parell més per maig i juny, que no tinc confirmats, però sí, quedem-nos amb Festival Estrenes Urban, tothom allà, a fer pressió, això és un festivalazo, hi ha un cartelazo que te cagues. No, hi ha un cartel que està molt i molt bé, i a més serà al matí, això, no? Tinc entès? És a les 12 del matí, això. Tenies aquesta dada? No sé els horaris, correcte. Doncs sí, és el matí, això, jo t'ho puc dir, perquè és el 13 de maig, sí.
que a la nit no estaran fent música perquè a la nit hi ha Eurovisió i la gent per Eurovisió sap que no s'ha de fer concerts, que no hi va ningú. Hòstia, no recordava que és cert que tu estàs, saps de tot el que passa a tota la indústria musical de tot el planeta. Concert de Triquell també el dia 13, els Amics de les Arts, vull dir, és un dia molt intens de música i també el de l'antiga fàbrica de la DAM, de l'Estrenes Urbana. Vull afegir que, perdó, però és cert que canvio el format de directe i és en el 13 de maig on es presentarà aquest nou directe. Jo fins ara sortia jo sol a punxar-me les bases i a fer el galleto i ara em sento una mica més músic i hi haurà bateria i una altra persona a l'escenari, sí, o sigui que el directe estarà més elaboradet, més bé d'un pop. Molt bé, doncs sapigueu, rere teu, avui ja està a totes les plataformes digitals i el podeu escoltar tantes vegades com vulgueu, perquè clar, la cançó és curteta i l'has d'anar a escoltar moltes vegades, no? Sí, a sobre es pot ficar en loop, quan acaba torna a començar i et quadra, Però no Loop Records, perquè tu estàs a Promoarts. Correcte. Hòstia, m'ha deixat captivat, Clar, loop, de bucle, sí. Clar. Abraçada als tiets des d'aquí. Bueno, doncs escolta, Bruno, molt encantat de tornar-te a veure, de posar tants anys. No triguem 12 anys a veure'ns? Espero que no. Espero... Quan surti l'EP o el disc, en tornem a parlar. Espero que ens veiem més i sigui també perquè jo tinc més moviment i doncs tu vulguis anar als jocs on tinc moviment. Ara. Exacte. Surt de la bedroom i així ens en podem parlar. Aquesta és. Va, moltes gràcies. Moltes gràcies.